Hola, què tal? Anem a fer un vídeo. En este cas anem a configurar un servidor Radius. Per això llançarem un contenidor de Docker. A veure, el tinc per ací. Mireu, en este cas el port d'interès, el port del Radius, és el 1812, val? I és un port UDP. És per això que posarem P1812 P1812 UDP i una imatge del Ubuntu, val? Llancem este contenidor i així ho tenim. Fem com sempre apt update i després instal·larem el software del FreeRadius que simplement és apt install free radius, val? I ara tocaria després tocar un parell de fitxers de configuració, d'acord? Així estem fent un poc de temps per a que complete la instal·lació. I bé, els fitxers és un que es diu users i altre que es diu client.conf. Vale, anem al directori d'interès, que és el directori etc FreeRadius i 3.0. Vale, este és. Fem un ls i així està el users, val? I el clients.conf, val? Estos dos. Bueno, si a cas, a veure, instal·larem el nano. Vale, nano clients.conf. Vale, pues es este fitxer, val? I al final de tot agregarem això. Client 192.168 U, que és la porta d'enllaç del meu router, que després veurem quin router és el que jo utilitze. Així es posa secret. Ja veurem, secret és algo que és igual seguretat. En este fitxer de configuració i en la configuració del router, la paraula ha de ser la mateixa. En aquest cas hem triat seguretat. I així short name, el nom de la seed del wifi, que li hem posat free radius, val? I res, i ja està, val? Control O, control X, i ara editarem el fitxer users, val? Igual anem al final i afegirem l'usuari Pepet i així era clear text password igual 1, 2, 3, 4, val? Que vol dir que Pepet en contrasenya 1, 2, 3, 4, control O, control X i alcem el servidor, val? Que seria service free radius start, d'acord? I res, està d'acord? I running. Per tant, ja el tenim. Faig
exit, faré sudo docker ps menjar i vale, i vaig a pujar-lo, vale? Al meu docker hub. A veure, no tinc clar que l'hagi copiat. Sí. I a veure, així era sudo docker commit identificador Xavi Blanes, li posarem free radius. Així està. I bé, ara el pujarem. A veure, sudo docker push Xavi Blanes free radius. Està preparant i bé, el puja. Fins així la primera part on hem preparat un contenidor de Docker, val? Hem pujat una imatge que té instal·lat el Free Radius amb un usuari de prova Pepet, val? Bé, estem en la segona part del vídeo que parla de la configuració del router Linksys WRT54GL, que és el que jo tinc, i així podem veure que és val? Així tenim la foto i res, tinc connectat el router i vaig a accedir, val? A la porta d'enllaç. La porta d'enllaç era la 192.168.1.1 que ho havien configurat, val? En els fitxers de configuració havien posat client i esta porta d'enllaç. I a veure, la contrasenya i l'usuari per defecte admin i estem dins. Repassem la configuració en inalàmbrica, la SID, que també ho hem posat en el fitxer de configuració Free Radius, val? I després la seguretat inalàmbrica l'hem establerta com a WPA Enterprise, val? L'algoritme i la direcció del servidor Radius, la direcció IP meua, val? D'este ordinador, val? Que és el servidor. A veure, així posarem el if config i a veure, així, val? M'ha donat esta IP, la 192.168.1.102. Esta és la direcció que jo tinc en este moment. Val? Doncs bé, me'n vaig així i tinc que posar 102. Val? El port era el 1812 i la clau compartida, val? No sé si recordeu, secret igual a seguretat. Posàvem en el fitxer de configuració, ha de ser la mateixa paraula. En el fitxer de configuració i així, en el router. Doncs bé, a veure que m'acaba de quedar jo en això, sí, la IP, no, la IP, vale, no, és la 192.168.1.100, vale, sí, vale, esta no és, esta és una altra, esta és la de la targeta wifi. Bé, doncs me'n vaig així i no posa 102, val? Posa 100. I guarde la configuració i està tot en principi correctament
en el router. Bueno, me'n vaig a una consola i vaig la imatge de Docker que havia pujat al Docker Hub, que era Chaiblines Free Radius, vaig alçar-la. Així, tan ràpid com això. I era service Free Radius Start, ¿vale? Pues res, està en marxa. El servei està i running perfecte, val? Ja tinc el servidor Radius. A veure, anem a provar. Així tinc jo, val? Bueno, desconnecte, que estava connectat a una prova d'abans. A veure, me'n vaig així, me'n vaig a wifis disponibles i ve que tinc una seed, una wifi que es diu Free Radius, val? I ara es connectarà, val? Que no és el que volia, perquè per a que es vega vull posar Free Radius, la lleve, vale, ara sí, crec jo. A veure, me'n vaig, xarxes avalar, disponibles, i tinc la Free Radius, a veure, vale, està així, vale, que no ho havia vist. Este quadre de diàleg, val? Cal autentificar la xarxa, anem a comprovar que vaig, val? És WPA2 Enterprise, això no és esta, és esta, la EAP protegit PAP, val? Això no es toca, certificat cap, no es requereix cap certificat, tot això en principi està bé, i era pepet, i així 1, 2, 3, 4. Val? Mostra la contrasenya i en connecte. Així està pensant seu i si tot funciona bé, així està Free Radius connectat. I queda demostrat que funciona perfectament el nostre servidor Free Radius en el contenidor. Val? Doncs fins ací.